Anselm Turmeda, nascut a mitjans del segle XIV a Mallorca, estudiant universitari a Lleida, a Tarragona, a Montblanc, es va fer monjo franciscà i després, a Bolònia, va estudiar per sacerdot. Personatge actiu, decidit, extravertit, viatger, calculador de les situacions, s'instal·là a Tunis, es va convertir a l'islam als 35 anys i a Tunis va assolir el càrrec de director general de duanes marítimes, a més de conseller, financer, traductor, polifacètic escriptor. Va morir a Tunis el 1430. La disputa de l'ase ronyós de la llarga cua tallada fou escrita en català a Tunis. El prestigi intel·lectual i diplomàtic d'Anselm Turmeda el va permetre aquest escrit. Les autoritats de les religions cristianes i musulmanes respectaven i es disputaven aquest personatge per fer-se el seu i guanyar-se el seu prestigi. L'original va estar desaparegut. El 1509 va ser imprès a Barcelona, però també va estar desaparegut, ja que fou perseguit per la Inquisició. El 1544 es va fer una traducció al francès que ha servit de base per les traduccions posteriors al català. En la disputa en què Fra Anselm pretén defensar la major dignitat dels homes enfront dels animals, aquests, representat per l'ase ronyós de la llarga cua tallada, refusen amb èxit els primers 18 arguments de Fra Anselm, però és en el 19è i darrer argument en el què els animals han de reconèixer la victòria del frare. Veient el món el mal donat i tothom vivint en pecat, us explicaré l'aventura que em passà un dia a la verdura. Sabreu, per la meva disputa, que l'home és menys que bèstia bruta. Buscant a cavall fresc ombrí, em vaig trobar vora un jardí on hi havia un infinit nombre de flors i fruites per fer-me ombra. I dormint vaig veure talment una visió perfectament arribant a aquells vells verals d'arreu els animals bestials. Hi triomfaven elefants, tigres i lleons molt pujants, panteres, lleopards, pats, clapats, cavalls, ases, carvells, llepats, àguiles, voltors, grifons, merles, esparvers, falcons, vespes, mosques, tàvecs, cigales, formigues i aranyes sense ales, verbs, cargols i abelles cridaires, xinxes, polls i cabres saltaires. Tots els animals s'hi comptaven, tret dels peixos que al mar nadaven. La causa i el motiu de la reunió de tants animals era que el seu rei havia mort. Oh, mort cruel! Oh, amarga fortuna! Hem perdut la felicitat. Ens ha estat arrabassat aquell qui ens és de guia. Déu Totpoderós va ordenar a tot cos amb la seva ànima que, un cop complert el termini establert per ell, ha de morir. Tot i que el meu petit i feble enteniment no és apropiat per executar un acte tan elevat, proposo, com a majestat, rei nostre sobirà, el lleó roig de la llarga cua. Veig que els animals cridant molt fort tots alhora van dir i van acordar que aquella elecció els plaïa i estaven contentíssims. El conill, havent vist a Fra Anselm la verdura, així va fer-li col·loqui amb el rei lleó. Altíssim i poderós senyor rei lleó roig de la llarga cua, aquell fill d'Adam
que sota aquell arbre d'or és de nació catalana, nascut a la ciutat de Mallorca. Es diu Anselm Turmeda. És un home molt savi. Digues, conill. Aquest fra Anselm és aquell que es creu tan savi i presumptuós que diu i predica i té l'opinió que els fills d'Adam són més nobles i excel·lents i de més gran dignitat que nosaltres, els animals. Senyor, ell és qui diu això. El que ell diu i predica contra nosaltres, o bé és perquè és boig o curt d'enteniment, o bé és perquè deu ser presumptuós i impetuós. Dit això, el lleó roig de la llarga cua va fer-me aquesta ambaixada. El senyor rei vol per audiència saber si aquesta follia és veritat o fellonia que prediqueu amb eloqüència que Déu, per suprema potència, donar als homes senyoria sobre nostra confraria. Gran ofensa és i impertinència. Veniu, doncs, davant l'excel·lència del nostre rei i senyoria, si no, per dur-vos aquest dia i a la força jo tinc llicència. Tan bon punt vaig sentir les paraules, em vaig dir que era millor i més assenyat anar-hi que no pas discutir. Porter de la cort lleonina, de molt bon grat faré aquest viatge, perquè serà avantatge publicar ma doctrina. Qui diu que la virtut divina dóna poder a l'humà llinatge de fer els animals o el tratge, ja que la seva mà els domina. Quan vaig arribar davant la reial magnificència del rei dels animals, li vaig fer una reverència, tal com pertoca a tot príncep o senyor. Fra Anselm, han arribat, veus, a nostra reial coneixença que digueu, que proclameu i sosteniu, prediqueu i afirmeu que vosaltres, els fills d'Adam, sou més nobles i de més dignitat que nosaltres els animals. Per tant, ara us preguem que ens resolgueu aquest dubte. No us sàpiga greu, senyor, ja que pretenc demostrar-ho amb arguments percaços. Fra Anselm, hem sentit la vostra imprudència i a fi que entengueu clarament que nosaltres els animals som de més gran noblesa i dignitat que vosaltres volem i ara mateix deleguem l'ase ronyós de la llarga cua tallada perquè us respongui, ja que és l'animal més obtús i miserable de la nostra cort. Em vaig sentir ridiculitzat, entenent clarament que es burlaven de mi. Sigui com sigui, més per por que per vergonya, havia d'acceptar-ho. Fra Anselm, en nom de Déu, vull sentir ara de vos un per un els arguments i les proves que sosteniu i quan els hàgiu exposat, us respondré segons Déu m'aconselli. Senyor ase, la primera prova i argument que nosaltres, els fills d'Adam, som de més gran noblesa i dignitat que vosaltres, els animals, és la nostra bella figura i aparença. En canvi, vosaltres, els animals, no sou fets així. L'elefant té el cos molt gran, les orelles grans i amples i els ulls petits. El camell, un cos gros, un coll llarg, les cames llargues, les orelles petites i la cua curta. Cometeu un gran pecat menyspreant els animals de què parleu. Vull que sapigueu que Déu va fer l'elefant amb grans i amples orelles perquè es pogués espantar les mosques dels ulls i de la boca. Vull que sapigueu que si els seus ulls us semblen petits, la qualitat de la visió que tenen
És tan perfecta i fina que pot veure a 100 llegües lluny. El camell, com que té les cames llargues, i ha de viure de les herbes del terra. Déu Totpoderós va crear-li el coll llarg perquè pugui abaixar fins a terra i pugui gratar-se amb les dents les parts extremes del cos. Doncs que si teniu cap altre argument, el pronuncieu i no en tindreu una resposta completa. Dit això, vaig quedar sorprès i vaig engegar el segon argument. Senyor ase, hi ha un altre argument pel qual nosaltres som de més gran noblesa i dignitat que vosaltres. Déu Totpoderós ens ha donat i lliurat els 5 sentits corporals, que són l'oïda, la vista, l'olfacte, el gust i el tacte. A nosaltres ens ha donat també bona memòria, que ens permet tenir presents les coses que s'han esdevingut, absents i passades, i vosaltres només podeu evocar el present. Vinga, home de Déu, que heu perdut el seny i l'enteniment. Ara bé, com veig que heu perdut la memòria, el primer sentit corporal és l'oïda. Si ve pel camí algun home a peu, el cavall o el mul el sent venir, en sentir el caminar, i coneixent que el seu home no el sent, volent fer-li-ho saber, estira el fre i dreça les orelles. I per aquest acte el cavalcador, atent, es posa dret i mira cap al lloc on ha vist mirar el cavall o el mul. El segon sentit corporal dels animals és la vista. Hi ha cap home al món, fra Anselm, amb una vista tan perfecta i clara que pugui veure coses petites des d'una llegua de distància? Doncs l'àliga i el voltor veuen i miren des de més de 50 llegües. Els fills d'Adam no poden veure res sense llum, però els nobles lleons i d'altres animals, tots en general, hi veuen i miren millor. El tercer sentit corporal de l'animal és l'olfacte. Els gats i les rates oloren i flairen el formatge i altres menjars des d'una distància d'un tret de ballesta. Si els gossos, que són animals dels nostres, no els marquessin la casa, els homes, tots sols, no la podrien trobar mai. El quart sentit corporal de l'animal és el gust. I del cinquè us donaria ara mateix 100.000 proves de com Déu Totpoderós ens els ha donat a nosaltres, els animals més complerts i perfectes que a vosaltres. Tant com vos mateix sabeu i veieu que els muls, els ases i els bous, quan han anat una vegada o dues de la vinya o de l'hort a casa, de seguida saben tornar tots sols. Fixeu-vos amb els petits de les orenetes. Se'n van volant quan es fan grans i passa l'estiu. Se'n van amb els seus pares i mares a hivernar en terres d'Índies, sense perdre's ni equivocar-se. Una cosa semblant fan les tórtoles i les cigonyes i molts altres ocells. A qui us sembla, doncs, fra Anselm, que té més bona memòria? Nosaltres, els animals, o vosaltres, els homes? Dit això, em vaig quedar admirat i vaig enviar-li el tercer argument. Senyor ase,
Com que no us agraden els arguments exposats anteriorment, ara us demostraré amb arguments perspicaços que nosaltres, els fills d'Adam, som de més gran dignitat. I això és així per la nostra bona saviesa i el nostre gran seny, amb subtilitat d'enteniment i diverses ciències, bon consell i prudència que tenim, observem i guardem en els nostres governs, i qui segueix el camí contrari és castigat segons la seva maldat. Ah, amic, nosaltres tenim diferents drets i usatges, segons els quals qui fa el que no ha de fer és castigat. Escolteu bé, doncs, el que diré. El primer dels animals petits i subtils és l'abella, i si us hi fixeu, fra Anselm, veureu com funcionen els seus habitatges sota el guiatge i l'obediència del rei. Les vespes fan el mateix. Un altre animal petit i subtil és la molt sàvia i assenyada formiga. Us vull parlar, fra Anselm, de la saviesa de les llagostes, governades i regides totes per un rei, i no hi ha cap de la companyia que gosi volar fins que no voli primer el rei. També tenen diverses ordenacions i costums, i aquella qui va en contra és greument castigada. Seria molt llarg d'explicar-ho, de manera que busqueu altres arguments. Vaig quedar desconcertat i vaig etzibar-li: senyor ase, no cal pensar-hi gaire. Prou sabeu, i és evident per a tothom, que la gent que gaudeix de dignitat i noblesa menja viandes delicades i delicioses. Doncs nosaltres, els fills d'Adam, mengem diverses viandes precioses i delicades, com pa de bona i blanca flor, farina, grues, colomins, faisans i també cérvols, daines, porcs, senglars, llebres, cabres, xais, vedells, moltons, esturions, salmons, truites i prees. Vull dir-vos que tenim vins diversos i saborosos i delicats, com ara malvasia, romania, bastard, moscatell, vins grecs i de Còrsega. Vosaltres, els animals, no teniu ni viandes ni beuratges semblants. Fra Anselm, gairebé em feu riure. Bon home de Déu, on són el seny i la subtilesa que solíeu tenir? Atès que només podeu tenir les viandes que heu dit i anomenat comprant-les amb diners. I no podeu tenir diners si no és amb gran esforç, dolor, tribulació i por barrejada amb pena. Fra Anselm, nosaltres mengem delicadament les viandes, com ara blat, ordi, civada, i pel que fa a la fruita, mengem raïm, figues, préssecs, albercocs, i només en mengem si són de les madures i les millors. A desgrat vostè, vosaltres pagueu, i nosaltres, sense pagar ni una malla ni un sou, ens ho mengem. Encara us dic més. A causa de les diverses menes d'aliments que us mengeu, patiu diferents menes de malalties, com ara febres diàries o intermitents, mals d'estómac i de costelles, mal de ronyons. Qui fa, doncs, fra Anselm, vida de senyor?
Ja un xic irritat, vaig dir-li prepotentment el 5è argument. Reverend ase, un altre argument que demostra clarament i manifestament que nosaltres som de més gran dignitat que vosaltres, són els grans plaers i copioses voluptuositats que tenim en els nostres alts, grans i amples palaus i cases. Belles danses de diverses menes de dames, per riure, cantar, tocar orgues, llaüts, arpes, guitarres i moltes altres menes d'instruments. Bon home de Déu, que no sabeu que dels plaers dels quals se segueixen llàgrimes i dolors no s'han de dir plaers? Com podeu, doncs, lloar això que no és més que fum que s'esvaeix? De manera que busqueu un altre argument. Atònit, li vaig inventar el 6è argument. Mestre ase, un altre argument pel qual nosaltres hem de ser els vostres senyors i vosaltres els nostres vassalls és que Déu ens ha donat lleis. A més, fem oracions i dejunis i donem delmes i primícies. En efecte, aquestes coses són grans dignitats de senyor. Per què no escolteu com parleu ni el que dieu? Així, quan us vanaglorieu que Déu us ha donat lleis, us feu un gran deshonor i vituperi. Déu havia creat a l'home just, pur, innocent i sense pecat, i ell, transgredint el manament de Déu, va pecar, de manera que va ser immediatament castigat i expulsat del paradís terrenal. I els fills, per enveja, es van matar l'un a l'altre i després van fer lladronicis, rapinyes, falsos testimonis, adulteris, blasfèmies, falsos juraments i molts altres mals. Pel que fa a les oracions amb les quals pregueu a Déu que us perdoni els pecats, les ofenses i els mals que feu, nosaltres no en tenim cap necessitat, ja que no fem mal ni pecat. Quin bé és, senyor ase, que vosaltres feu sense mal. És cosa certa que les llagostes fan molt de mal i malmeten el blat i la fruita, i també així els ocells, com gralles i corbs. A més, les rates fan malbé tot. Els mals que dieu que fan aquests animals nostres que heu esmentat no són pecat contra Déu, sinó que és lícit fer-los, perquè Déu els ha donat i ordenat aquesta vida. De manera que, bon home, deixeu aquesta fantasia i doneu-vos per vençut. Garratibat, aquest fou el meu superb 7è argument. Senyor ase, l'altre argument pel qual hem de ser els vostres senyors és pels vells vestits de seda que portem i també de púrpura, vellut, setí, cotó, lli i llana. Fra Anselm, qui no mira endavant cau enrere, com us passa a vos. Com sabeu, les vestidures més nobles que porteu són de seda i de llana. Sabeu prou bé també que els cucs i els animals de seda, gràcies a la gran destresa i la saviesa que tenen, es fan les cases de seda per viure-hi, i vosaltres els preneu la seda a la força. Per tant, com la seda surt dels seus cossos, més aviat són ells que haurien de ser anomenats senyors. Passa igual amb la llana. Déu l'ha donada als animals per preservar-los del fred, del vent i de la pluja, i vosaltres
es la preneu per la força. Déu Totpoderós, però, que no deixa cap mal sense càstig, us ha castigat amb aquest món abans que en l'altre, pel vostre mal fer i lladronici. Infligiu-vos diverses penes i turments amb la seda i la llana, rentar, netejar, emblanquinar, cardar, filar, cabdellar, torçar, ordir, teixir. Encara sorrut, replico: senyor ase, encara més hem de ser nosaltres els vostres senyors, perquè tenim reis, prínceps, ducs, marquesos, comtes, barons, i totes aquestes coses són pròpies de senyors i no de vassalls com sou vosaltres els animals. Francel, un benifet no costa gens, perquè nosaltres, els animals, igual que vosaltres, tenim reis, senyors, oficials, mestres cantors i bons oradors, com teniu vosaltres. Si no, vegeu les abelles, que estan totes sota l'obediència del seu rei. Nostre rei i senyor, el lleó roig de la llarga cua, és el rei de tots els animals, pel seu gran valor, noblesa i magnanimitat de coratge. I, de fet, vosaltres mateixos, quan voleu lloar un fill d'Adam, soleu dir: és valent com un lleó. Els ocells tenen també per rei l'àguila. Les formigues i les cigales també tenen el seu rei. D'escrivans i de notaris no ens calen, si no en tindríem igual que vosaltres. Nosaltres tenim també bons cantors i músics com els ocells, dels quals vosaltres mateixos dieu quan voleu lloar algun cantor dels fills d'Adam, dieu: refila tan dolçament que sembla un rossinyol. Francel, els vostres reis no estimen els seus súbdits més que pel profit que en treuen, com ara delmes, tributs, talles, impostos i vitualles, i molts altres profits i utilitats que en reben. Nosaltres no fem res d'això. De manera que busqueu un altre argument. Oint això, estupefacte, pongui un contundent argument. Senyor ase, l'altra raó per la qual som més grans noblesa i dignitat que vosaltres, i amb raó hem de ser els vostres senyors i vosaltres els nostres vassalls, és que nosaltres estem fets tots igual en semblança de la unitat de Déu, que és només un. Així Déu ha compost en nosaltres tres coses dignes de gran meravella. La primera meravella que hi ha en la semblança dels fills d'Adam, i en tot això no s'assemblen els uns als altres. Pel que fa a la segona, que és el parlar, ara bé, si un amic íntim o un parent és en un lloc on no el podem veure, però el sentim parlar o cantar, sabrem qui és i l'anomenarem pel seu nom sense equivocar-nos mai. La tercera meravella, que és l'escriptura. Ai, Francelm, en efecte, si bé vosaltres sou d'una mateixa semblança, esteu dividits amb una cosa en la qual, si fóssiu assenyats o tinguéssiu sentit comú, estaríeu tots d'acord, és dir, en la llei de Déu i amb la fe de Jesucrist. Entre vosaltres hi ha malvats, jueus, cristians, turcs, sarraïns, tàrtars, salvatges i d'altres fins a l'infinit, que no tenen cap llei ni obeeixen cap. Nosaltres, amb les nostres aparences diverses,
tots d'acord, i en un únic pensament creiem i adorem un sol Déu que ens ha creat. I ell, veient la nostra bona i pura intenció, ens dona de menjar i beure sense haver d'esforçar-nos. Pel que fa a la nostra aparença i a la nostra veu iguals. Cada dia neixen en una nit 100 o 200 animals, vedells o cabrits, i l'endemà cada petit se'n va directe cap a la seva mare, sense que ningú la hi hagi de mostrar i no s'equivoquen. Ai, per tant, bon home de Déu, quan vulgueu parlar, penseu-vos-hi bé primer. No me'n vaig tallar ni un poc per dir, reverendíssim ase, nosaltres us venem i us comprem, us donem menjar i beguda i us protegim de la calor i el fred, dels lleons i dels llops, i us fem medecines quan esteu malalts. I això ho fem per pietat i misericòrdia que tenim per vosaltres. I aquestes obres de pietat no les solen exercir sinó els senyors amb els seus súbdits i amb els seus esclaus. Francel, aquest argument vostre no val gaire, perquè si per comprar-nos i vendre'ns hem de ser els vostres súbdits i esclaus, i on regna la força no hi tenen cabuda ni el dret ni la raó. Pel que fa a això que dieu, que ens doneu menjar i beguda, no ho feu, no, sinó pel vostre profit. I no ho feu ni per pietat ni per compassió de nosaltres, sinó perquè teniu por que morim i perquè llavors no beuríeu llet, ni menjaríeu formatge, ni mantega, ni nata, no tindríeu llana. I encara pitjor, vosaltres agafeu els vedells, els cabrits i els xais i els mateu en presència dels seus pares i mares. Com més parleu, més us equivoqueu. Us ultregeu vos mateix. Doncs li vaig projectar amb fermesa. Senyor ase, l'altre argument i prova que nosaltres, els fills d'Adam, som de més dignitat i noblesa que vosaltres, els animals, és que som molt més enginyosos a l'hora de construir cases, torres i palaus per viure-hi, i en fem de diverses menes i maneres. I això ho fem gràcies al nostre enteniment subtil i assenyat. Vosaltres de tot això n'esteu privats. Aquell qui no sap fer aquestes coses, justícia i raó volen que sigui súbdit vassall. Ai, Francel, em sembla que com més parleu, més us equivoqueu, perquè si comparem totes les vostres obres amb les nostres, sembla que sigui broma. Si us fixeu en les abelles, es governen amb bon ordre i fan i edifiquen bellament les seves cases, harmòniques, les unes de 6 angles, les altres de 8, les altres en triangles, les altres quadrades, i les edifiquen d'una sola matèria, com és la cera. També les aranyes fan els seus habitatges i els seus palaus tots d'una sola matèria, és a dir, de vell fil, i els teixeixen més de fins que la seda. El mateix que fan les orenetes respecte de l'edificació dels seus habitatges i a altres ocells a l'hora de fer els nius en llocs alts. Per tant, ai, Francel, qui són més subtils amb les seves obres, els fills d'Adam o els animals? La meva ment cercava encara un contundent argument. Senyor ase, sense pensar-hi gaire, us demostraré que nosaltres, els fills d'Adam, som de més dignitat
I això perquè nosaltres mengem els animals de la terra i del mar i els de l'aire. És ben clar i ben cert, doncs, que el menjador és més noble que no pas la cosa menjada. A boca tancada, Francel, no hi entren mosques. Bon home de Déu! Ai, els cucs serien els vostres senyors, i els lleons, i els voltors, encara pitjor, els polls, les puces, les xinxes, les llèmenes, les lladelles, i altres serien els vostres senyors. I en aquest moment, d'improvis, els més repugnants insectes aixecaren son brum, brum. Diu la mosca, els principals i els més grans senyors vostres són el papa, l'emperador i el rei. Quan arriben les festes es vesteixen i es muden amb riques vestimentes de seda, porpra i túniques i vellut. I en aquells moments de tanta glòria nosaltres, les mosques, sortim de les escombraries amb les mans brutes plenes de porqueria i els peus empastifats. Ens posem a la barba del vostre papa i del vostre emperador o del vostre rei i ens hi eixuguem i ens hi netegem les mans i els peus empastifats. I després, si ens venen ganes de pixar o de cagar, caguem i pixem a les seves barbes i a les seves vestimentes, diu el mosquit. Nosaltres entrem a les seves habitacions a desgrat seu i contra la seva voluntat cridem quan volen reposar i els mosseguem i ens bevem la sang fins que quedem tips. I diu la xinxa, nosaltres ens estem a les vostres cases, palaus, habitacions, dins dels llaços, dels llits, dels cobrellits, dels matalassos i de les mantes. I mengem la vostra carn, i bevem la vostra sang, i caguem a les vostres barbes. I diu la poll, nosaltres dormim als vostres vestits, als llits, als llençols, i ens caguem a les vostres cabells i a les vostres barbes. I així diu la puça, per donar-vos més gran disgust, us entrem a les orelles de manera que no us deixem dormir. Diu la vedella, ens colguem dins la vostra carn i de la gran menjada que fem us grateu, us fregueu tant que diverses vegades us escorxeu la pell i us esgarrapeu. Diu el cor dels queixals, no ho sabeu quants treballs i molèsties us vam donar l'any passat. Fins al punt us vam deixar ben poques temps a la boca. Entesteu ara si el que jo i els meus companys us hem dit és veritat o fals? Perquè, certament, no sou tan groller ni tan curt d'enteniment que no ho sapigueu. Després de sentir les paraules d'aquests 7 animals, vaig quedar molt turbat i mig fora de seny, veient clarament que les seves proves eren vertaderes i sense tenir res a dir-hi en contra. Em vaig dir a mi mateix, he estat molt poc assenyat, m'hauria de donar per vençut abans, amb l'ase i no pas ara, davant d'aquests 7 desgraciats, malvats i miserables animals. Francel, em sembla i crec pel vostre comportament que teniu son i voleu dormir. Heu sentit les paraules dels nostres 7 animalons, tot i que només m'heu de contestar a mi i als meus arguments. I per això, si us queda cap argument per provar la vostra falsa opinió, digueu-lo ara. En bon punt vaig haver escoltat les paraules de l'ase. Em vaig sentir com l'home que torna de mort a vida. Esbalaït, vaig obrar un altre argument.
senyor ase, la raó per la qual nosaltres som de més gran dignitat i noblesa és que, quan morim, la nostra ànima no es mor pas i tenim resurrecció. Però ho sabeu que Salomó, que és el més savi que mai hi hagi hagut entre els fills d'Adam, diu a l'Eclesiastès capítol 3: qui ho sap si és l'esperit dels fills d'Adam el que s'enlaira amunt i el de les bèsties i animals el que davalla cap al terra? Com si volgués dir que això no ho sap ningú, només qui els ha creat. Voleu determinar vos el que Salomó, que parla en saviesa, posa en dubte? Havent recobrat un xic l'alè, cercava amb ànsia altre argument. Senyor ase, l'altre argument pel qual nosaltres som de més gran noblesa i dignitat que vosaltres. Nosaltres som fets i creats a imatge i semblança de Déu, i vosaltres no. Francel, qui molt parla sovint, serra, com us passa a vos. No sabeu que pequeu dient això? Bon home de Déu, us penseu vosaltres, els fills d'Adam, que Déu està fet a semblança vostra? Déu no ho vulgui, perquè Déu no té cap, ni ulls, ni boca, ni mans, ni peus, encara més, no és corporal. Busqueu un altre argument. Corpres, vaig presentar-li. Nosaltres tenim ordres, religions i convents de franciscans o fra menors, de dominics o frares predicadors, d'agustins i de carmelites, i tants altres que seria llarg d'enumerar, en els quals hi ha molts sants homes que menen santa i honesta vida. Fra Anselm, vos voleu que us canti les 40. No hi ha cap, absolutament, cap diferència entre ells i els homes mundans, tret que els homes mundans només prenen una dona per muller. Posen per escrit el contracte de matrimoni, prometen complir-lo i li donen l'anell, mentre que els monjos prenen tantes dones com volen, sense posar per escrit cap contracte ni cap anell. I així són els monjos sobretot i la majoria de les monges i religioses. I les altres són les dones casades, les vides i les verges, que sota l'hàbit de devoció sovint fan escac i mat als passerells. Dit això, inapel·lable, vaig fer-li unes detallades narracions de fet i d'històries de frares, monges i santes. Narracions llargues i inapropiades. Torno, doncs, a la disputa amb el 16è argument. Tornem al nostre tema, perquè encara us vull demostrar que nosaltres, els fills d'Adam, som de més noblesa i dignitat que vosaltres. I això perquè nosaltres tenim seny natural i ànima intel·lectiva. I vosaltres només teniu una mica de sensatesa natural. Francelm, em sembla que sou una mica curt de gambals. Fixeu-vos, Fra Anselm, que els pollets de les gallines i de les perdius, que tan bon punt surten de l'ou, corren amb la mare. I quan veuen que la mare fuig i té por, fugen també a l'acte, seguint el camí de la mare. Encara més, fixeu-vos com les femelles dels cavalls, les mules, els bous, els moltons, els bocs, els gats i d'altres animals semblants, quan arriba el moment d'anar de part, infanten, sense dolor ni esforç, i no els calen ni llevadores ni comares,
ni ningú que els talli el cordó. I de seguida se'n van a pasturar. I vosaltres, fra Anselm, ben al contrari. Quan acabeu de néixer, no sabeu agafar la mamella. Què me'n dieu, fra Anselm, de l'autèntic amor de la tórtora té el seu mascle? Què me'n dieu del seny de l'elefant? Què me'n dieu del seny de l'esparver? Què me'n dieu del seny del cucut, que quan el pare és molt vell i totes les plomes li cauen de vellesa i no pot volar, llavors els fills li fan un bon niu on el fan descansar i li porten menjar cada dia? Què me'n dieu dels senys del camell, del castor, del pigot, de l'oreneta, de la mostela, del cèrvol, dels gossos i dels gats, de la cigonya, de la guineu, de la perdiu, de l'aranya, de la grua, del gai, del gat, del rossinyol, del gos i del seu amor veritable del cranc? I no esmento altres animals com alguns escarabats. Atabalat vaig fer-li esment. Senyor Ase, un altre argument. Nosaltres anem a les nostres festes ben nets i ben vestits i portem bones olors i bons perfums. Mireu-vos mateix. Ase ronyós, per començar teniu la panxa i les cuixes plenes de femta i xats i brutícia, els ulls plorosos i lleganyosos, i la boca bavejant, plena de baves. Francel, què em vol dir? N'ha de sentir? Fins ara us he parlat en cortesia, però com m'heu insultat, m'hi tornaré. I això que us glorieu, se us gira en deshonor, perquè veig que teniu els ulls més plorosos i llagrimosos que jo. I a mi les baves em cauen al terra, mentre que vos us cauen a la barba. I tots els béns i plaers que teniu i aquestes bones olors tan exquisides són gràcies a nosaltres, als animals. La cera en què us il·lumineu l'agafeu de les abelles, igual que la mel, i la seda de vostres vestits l'agafeu dels nostres cucs. L'almesc no és més que sang supèrflua, que s'acumulen les pústules d'alguns animals. L'ambre gris és femta dels nostres animals i vosaltres us en perfumeu. Com goseu, doncs, lluar-vos de coses que en justícia només nosaltres ens podríem lluar veritablement si volguéssim? Així doncs, si teniu caps altres arguments... Decidit a assestar-li un cop definitiu, vaig fer-li esment de les meves coneixences en astrologia. Nosaltres tenim diverses ciències. Especialment tenim la ciència de l'astrologia, amb la qual sabem moltes coses sobre el futur. I aprofitant l'ocasió per fer-ne record d'una de les profecies escrites entre 1404 i 1400. Oh, Babilònia, tu, Barcelona, en tu florint l'arbre de la supèrbia, serà son fruit la jornada cella, sí, penedit, Déu beneït no et perdona. Mostrar-te Déu horribles signes, semblant farà a les 3 veïnes del teu comtat. Per mal i per ruïnes les confondrà. I d'això són dignes. Déu poderós tot penedir espera. Penedint-te, d'ell hauràs indulgència. Si que fas ta alta eminència, si trametrà com Sodoma i la fera, ton mal vendrà de març o de setembre. A mitjanit, tu estant adormida, per llamps i trons seràs espaordida,
vull estar donques per penitència rendre. Per una miqueta de ciència d'astrologia que Déu us ha donat, us heu tornat tan arrogants i orgullosos que ningú no pot viure amb vosaltres. Vos, de la profecia que vau fer, n'esteu tan orgullós que ningú no us pot parlar. Us dic de debò que no solament us superem amb aquesta ciència, els nostres animals, sinó que fins i tot jo, que sóc un dels animals més desgraciats que hi ha al món, vaig pensar fer-ne una sobre el que ha de pesar a les terres d'Aragó, Catalunya, Toscana, Llombardia, Castella i altres províncies. El cel veig que ja plora, aquella cruel hora. No fuig, si ve d'amor a la gran tempesta. Ans de la primavera, aquella gran riera farà prop la ribera un poc de dany. I ve el cel em demostra que dins la terra nostra hi haurà una nova aposta de llarga guerra. La nostra Catalunya, si d'això no s'allunya, al rei convé que munya la seva bossa. Repicant campana, vostra gent catalana, tan senats a la plana, faran la mostra. Francelm, què me'n dieu de la meva profecia? Senyor ase, no hi ha res a dir de la vostra profecia. Realment no hauria cregut ni que en vos hi pogués haver tanta ciència i tant enteniment. Així, si teniu cap altre argument, se us donarà la rèplica. Respectuosament vaig obrar-li el 19è argument. Senyor ase, l'argument que demostra que la meva opinió és verdadera, és a dir, que nosaltres, els fills d'Adam, som de més gran noblesa i dignitat que vosaltres, és que Déu Totpoderós va voler prendre carn humana, unint la seva divinitat amb la nostra humanitat sense home. No va prendre pas la vostra carn, sinó que durant molt de temps es va fer germà nostre, es va fer fill d'Adam. Jo bé prou que el sabia, aquest argument, i també molts altres, com per exemple aquesta sentència que hi ha al primer capítol del Gènesis, que diu que Déu Totpoderós va dir a Adán i Eva: creixeu i multipliqueu-vos, i ompliu la terra i domineu-la, someteu els peixos del mar, els ocells del cel i de totes les coses que tenen ànima i s'arrosseguen per terra. De manera que, reverendíssim mestre, no podent ni volent resistir ni contestar contra veritat, us concedeixo que els fills d'Adam són de més gran noblesa i dignitat que nosaltres els animals, i que Déu Totpoderós ens ha creat perquè estiguem al vostre servei, i en això us ha fet el bon Senyor gran honor a vosaltres. Jo i tots els venerables barons de la meva cort acceptem que la vostra opinió és veritat, és a dir, que vosaltres, els fills d'Adam, sou de més gran noblesa i dignitat que nosaltres. Us preguem i us supliquem, amb totes les forces que vulgueu predicar, explicar i comunicar als fills d'Adam, que nosaltres, els pobres animals, ens encomanem a ells, i aquell qui viu i regna per tots els segles els recompensarà. I dit això, se'n va anar del jardí amb tots els animals.
I jo, cavalcant amb gran satisfacció i consol per la qüestió que havia guanyat, me'n vaig tornar a casa. Gràcies a Déu. Pensarons del que havia somiat, en me pensa quedar imprès el prec dels animals, que nosaltres, els pobres animals, ens encomanem als fills d'Adam, i aquí qui viu i regna per tots els segles els en recompensarà. Amén.